Les estrelles i la lluna tenen feina aquesta nit, que es veu que els hi han dit els núvols que vindran a fer un gran llit. Les estrelles ja treballen, els núvols ja són aquí, i la terra, pobra terra, se n'haurà d'anar a dormir. Molt bona nit. Que descanseu i que tingueu dolços somnis.